Soc Meritxell Serretaler i em presento a les properes eleccions de número 2 amb Esquerra Republicana al Ponent, Pirineu i Aran i Solsonès. I faig aquest pas endavant perquè el company Bernat Soler no pot estar en aquestes llistes. Però amb ell i la resta de companyes i companys d'Esquerra volem llançar un missatge molt clar. La repressió no serveix de res. La repressió no ajuda a ningú. I el que és més important, no ens atura. Seguirem sent republicans i defensant el nostre projecte d'independència i de república. Esquerra Republicana, amb aquestes eleccions, sortim a guanyar. Sabem que ens hi juguem molt, ens hi juguem la legitimitat de les nostres institucions i fins i tot el valor de la democràcia, perquè n'hi ha que es pensen que es poden guanyar o manipular a través dels tribunals. Esquerra sabem que la democràcia es guanya a les urnes i nosaltres ens sentim guanyadors i tenim el projecte guanyador, perquè som els únics capaços de fer, a través de la nostra vocació de servei, a través de la nostra força i sobretot a través de la il·lusió, som els únics capaços de liderar un front ampli que ens ajudi a superar la pandèmia i tota la crisi socioeconòmica que estem patint i que patirem els propers anys. Som els únics que amb aquest front ampli podem forçar que s'acabi la repressió, caminar cap a l'amnistia i que s'acabi la persecució dels independentistes. I amb aquest front ampli també forçarem i aconseguirem el reconeixement al dret d'autodeterminació de la ciutadania de Catalunya per decidir lliurement el nostre futur. Esquerra Republicana ens sentim guanyadors, volem guanyar i després de 80 anys tenim tota la força i tota la legitimitat per tornar a ser a la presidència de la Generalitat, per tornar a conduir el país cap al futur. Ens veiem els propers dies en campanya. Força Esquerra Republicana i visca Catalunya lliure!